Sí, el plantejament de quedar-se damunt de la taula era per buscar elements positius i, lògicament, d'apostar per al conservatori. Vostè únicament l'argument que dona és la urgència per a arribar a aquests acords. La urgència. Mire, de tots els punts que porta aquest acord, urgents, nosaltres no trobem cap. I tot això se pot posar damunt de la taula i començar a treballar sense que este plenari aprove aquestes coses. El que nosaltres no li anem a aprovar és retallar drets adquirits i més en educació o que van en contra de lo que nosaltres creguem que és una escola. Vostè, així, està modificant l'article 14.2 del conveni col·lectiu i, per tant, en una escola, un equip directiu estarà composat per un director, gerent i per un secretari. La jefatura d'estudis desapareix. Si és una escola, la jefatura d'estudis és imprescindible també. Per a nosaltres, per a nosaltres. Per a vostès no, per a nosaltres. I se suposa que per a vostès també perquè la tenien inclosa quan feren els estatuts i quan feren el conveni col·lectiu. Es veu que després, en el pas del temps i en la crisi, han madurat perquè si no, no desapareixeria, perquè estos estatuts són un invent de vostès. I modifica l'article 29, que és que una persona que treballa al 100% i dedicació al 100% ha de treballar només 10 mesos. I ha d'anar-se a casa els mesos de juliol i d'agost d'un equip directiu. A nosaltres ens pareix una barbaritat. I que algú de quedar-se en el carrer això apostarà per això, doncs clar, i per quadrar en negre i per anar a casa i totes aquestes coses. Però per aquest camí, lògicament no es trobarà a nosaltres. A nosaltres no ens va trobar. Porta la gent molts anys lluitant per adquirir coses que en 2 dies no poden desaparèixer. I tot això diu vostè que és per estalviar 35.000 euros. Si anàrem punt per punt, per cert no m'ha dit, i ara li tornaré a preguntar, quant és el complement específic. Vostè rebaixa la jornada laboral de 5 professionals. Per què no de 10, per què no de 15 o per què no de 20? Si vostè no sap encara la matrícula que n'hi ha a 1 de setembre, o a 15 de setembre, o a 20 d'octubre. Per què agafa 5? Perquè li ve per a fer números. I si resulta que aquests números que està aprovant vostè avui el 1 de setembre no valen, per què posa vostè els números així? Si no li fa falta. Si no li fa falta. I si no li fa falta, per què ho posa? Doncs això és el que nosaltres no entenem, que té trampa. I la trampa que nosaltres entenem és que, lògicament, si n'hi ha un professor de cant, un professor de flauta, un professor de viola, al qual se li va reduint el temps, els alumnes que vayan a matricular-se, quan tinga cobert esa, no podran matricular-se ahir i tindran que matricular-se en altra cosa perquè ja no hi ha personal. Per què posa vostè aquests topes? No posa ningú. Quan arriba l'1 de setembre, se contrata personal perquè així ho diu el conveni col·lectiu, que en funció de l'alumnat que tinga. No retallem, sí, vostè va dedicar personal a tarees de conserge, va dedicar professionals de l'educació o personal administratiu a la tarea de conserge. Sí. Vostè creu o vostès creuen que és compatible, que deu de fer-se? Van a fer-lo així en totes les escoles públiques o ISAS no? Van a fer-lo també en tots els edificis públics i que el personal que estiga també, perquè podem estalviar per ahí, per a què anem a tindre conserges si poden fer-lo el personal administratiu o el personal docent, en altre cas el que siga. Per què no? Per què no a mitja jornada en lloc de llevar-lo completament? Per què no en l'horari que estiguen els xiquets? Mitja jornada i continuem treballant en la gent. Nosaltres el que li plantegem és que tot això que vostè posa així se pot modificar i se pot modificar en bé del conservatori. Ara,
Si a lo que anem és a subordinar de nou l'alumnat del conservatori a les bandes de música, el camí és perfecte. El camí és perfecte. Però me pareix que el Conservatori de Silla precisament va néixer de tots vostès per lo contrari, per no subordinar l'educació musical a les agrupacions musicals de cada poble. Si han de tornar, ho diuen i l'eliminem. A l'acabar la partida vostè haurà estalviat 114.000 euros, però la conselleria, en els seus números, haurà deixat de pagar 80.000. Tornarem a retallar per a buscar també els 80.000 euros que la conselleria no va donar ja per a l'any que ve i que no estan així pressupostats, que no estan així. I l'havia preguntat que aquest 6% de rebaixa de nou en els salaris dels treballadors, alguns dels treballadors que vostè proposa, per això nosaltres, lògicament, esto és una barbaritat, se van a retallar el sou el 31%, el 5% del govern central, el 6% del govern local i el 20%, si treballen menys sou, del govern local. És a dir, que de repent aquestes persones van a retallar-se el seu salari en el 31% i estaven aplaudint. En quina cara aplaudien aquestes persones? Vostè s'imagina algú que li retallen el salari el 31% i estiga content? Nosaltres pensem que no. I si vostè vol retallar o vol traure 18.000 euros del complement específic i diu que és el 6% del salari, de quant de complement específics? Llevarà tot el complement específic a totes les persones? Perquè si per aconseguir 18.000 euros només del complement específic, és del que se pot tocar, ha de traure 18.000 euros, és que el complement específic de la conservatori o dels treballadors és 300.000 euros. Això és una barbaritat. Clar. Per això li dic que aquestes xifres, quan parla vostè de 5 treballadors que les retallem o que van a treballar el 20% menys, equival a un treballador mitjà en el conservatori està cobrant vora 29.000 euros, no de 9.000. Nosaltres, quan li plantejàvem, i continuarem plantejant-ho, senyor Alfonso, la proposta és en positiu. Primer, perquè no respecten vostès al mateix Consell Rector, que era el que hauria de tindre coneixement primer d'aquestes propostes. El primer, el que hauria de portar-les a aquest plenari o traslladar-les perquè aquest plenari les aprovara. Perquè potser allí, en altra gent, potser se poden aportar més idees de gent que potser està ficada i que, si clar, se ve l'espasa damunt d'ella, doncs millor 10 que 20, clar, si me'n vaig a quedar fora, perquè me donen 10 i m'apanya, què vaig a fer? Però jo li asseguro, i nosaltres no som més listos que ningú, és que el conservatori pot portar-se endavant. És veritat que necessitarà un ajust, és veritat, però no este. Però no este. Vostès no han plantejat, ja que parlen de dos diferents trams en l'educació, de per què no subvencionem, per què la pujada de la matrícula no l'han contemplat, si parlen d'un servei no obligatori, en 2 anys no s'ha pujat, per què no se parla de diferents preus al de fora i al de dins, per què aquestes coses no s'han plantejat, i se pot fer, i se beca als alumnes d'ací, doncs l'hauran plantejat per a vostès, per a la Comissió Informativa i per al Consell Rector, que és a qui li toca velar per aquestes coses, no. I vostès avui no s'estan carregant a soles aquests 2 articles del conveni col·lectiu, s'estan carregant els propis estatuts, perquè si el Consell Rector no servís per a res, ni per a estalviar la plantilla, ni per a pressupost de l'any que ve, ni per a plantejar modificacions en l'horari dels treballadors, per a res, per a què volen vostès el Consell Rector i per a què nomenar representants fa 2 minuts en aquest organisme. Eliminen-lo i s'ha acabat.